que és el que presentarem una declaració institucional perquè el Parlament es declari moralment exclòs de la Constitució espanyola i de la monarquia espanyola. És a dir, que el Parlament de Catalunya assumeixi d'una vegada per totes que moralment no se sent representat per aquesta monarquia espanyola i que moralment queda exclòs d'aquesta monarquia espanyola. És a dir, que s'autoatorga la funció de representant de la sobirania popular del poble de Catalunya. Que no es convidi al Parlament de Catalunya a cap membre de la monarquia espanyola, ni que el Parlament de Catalunya o Govern de la Generalitat participin d'actes convocats per la monarquia espanyola. En un segon punt, demanem a la monarquia espanyola que retorni el 20% del seu pressupost públic que correspon a diners de catalans. Des de Solidaritat Catalana per la Independència, evidentment, valorem els fets ocorreguts, aquesta cacera d'elefants del rei d'Espanya a Botswana, com un episodi lamentable, com l'evidència de la decrepitud en la que ha entrat la monarquia espanyola i com a evidència de la situació ja de descomposició moral, ètica i política de la pròpia monarquia espanyola. I en aquest sentit el que presentarem és una declaració institucional en el Parlament de Catalunya, precisament perquè el Parlament de Catalunya es posicioni respecte a aquesta qüestió.